va tirar endavant el projecte de recollida mitjançant el servei porta a porta. Aquest servei consisteix en la recollida de totes i cada una de les fraccions de residus en la pròpia porta de les cases dels veïns i veïnes i també, a banda, de tots els establiments del municipi. Els companys recollien les diferents fraccions de les cases dels veïns i posteriorment ho portem aquí a l'ecoparc municipal, que és on fa un poquet el lloc d'acopi de totes i cada una de les fraccions en els contenidors que vegem, i quan aquestes les tenim completament plenes ve el servei de recollida de residus i ho porta a plantar. L'agrocompostatge és tot l'element orgànic, que aquí ho diem que és el que es pot tirar a la terra, i el que fem és depositar-lo directament en els nostres jardins municipals i també ho retornem als veïns que han participat en el projecte amb una bossa on poden veure el que ells ens depositen a nosaltres i en el que nosaltres ho convertim per a ells. Els serveis de la recollida de residus municipals, la veritat és que ha estat molt ben acollit, perquè tant la recollida porta a porta com el servei de l'ecoparc i l'agrocompostatge està sent molt ben acollit per als veïns, perquè es crea una sinergia entre l'entitat pública i el veïnat que fa que durant tots els mesos de l'any comporten unes millores tant econòmiques, medioambientals i sobretot en els nombres que avalen el projecte.